eleccions municipals i autonòmiques, jo anava a sumar a aquesta referència que s'ha fet a Enric. Jo crec que des d'ací hauríem llançar-li un fort aplaudiment i un abraç molt gran a Enric, a Tona i a Carme per ser uns lluitadors, no solament en política, sinó en la vida, que això és el més important, i per tant us demane que li fem un calorós aplaudiment per si arriba. Jo us tinc que dir que m'han permès alguna llicència. I la llicència és que alguns venien en el temps passat, però jo no. I no me faré llarga, però jo crec que toca dir algunes coses importants i jo no puc anar-me'n de mitja de la Marina Alta sense dir-vos moltes coses. Us tinc que agrair a tots i a totes, ja no a nivell personal, sinó a nivell polític, el que per a mi hàgiu fet possible escriure aquest capítol de la història política valenciana. És fonamental, molt fonamental per a aquells que anhelaven des de sempre, des de xiquets, un canvi en el destí de les coses. I jo crec que hem germinat el canvi en el destí de les nostres vides i això és importantíssim. I ho heu fet tots vosaltres, tots, en el vostre treball, en les vostres il·lusions, en els vostres esforços.